Hola, em dic Eva i estic aquí a la clínica Clinsaf Admiravision per fer-me unes proves d'unes lents de contacte. Un problema que tinc, una malaltia, a la meva còrnea, que es diu queratocono. Jo en tinc una a cada ull i vaig optar per venir aquí perquè volia una segona opinió i em va atendre la doctora Zoraida del Campo. M'ha anat molt bé perquè jo em pensava que m'hauria d'operar i finalment ella va veure que la meva malaltia s'havia parat. Llavors el que vam decidir, abans de posar els anells intraoculars, va ser fer-me unes lents de contacte que han sortit ara molt noves i que ho estem provant, però la meva percepció és que són molt còmodes. Fins ara no havia pogut aguantar les lents de contacte rígides perquè em ploraven els ulls contínuament i a més, clar, això feia que no millorés la meva visió. En canvi, amb aquestes l'ull no em plora. Des del primer moment que me les van posar vaig notar molta comoditat, no em van molestar per res, no em plorava l'ull i bé, em va millorar la visió moltíssim.